Els llibres Tangram estan formats per blocs. Els blocs estan formats per projectes i un conjunt d'unitats relacionades pel que fa a la temàtica. El projecte de bloc gira al voltant d'un problema real que cal resoldre. Després de la presentació del cas, trobaràs un enunciat que t'explicarà quin és el repte i com hauràs de presentar-ne la seva resolució. La guia et marcarà pas a pas què has de fer per resoldre el problema. En qualsevol moment podràs consultar la fitxa del projecte i els recursos que t'ajudaran a obtenir la informació necessària per resoldre el cas amb èxit. Al final podràs avaluar-te i avaluar els teus companys, tot reflexionant sobre el procés de treball i sobre el resultat final. El projecte dels llibres de tecnologia té una pestanya més per la memòria tècnica. El projecte de bloc ofereix orientacions en la pestanya Presentació i en cadascun dels passos de la guia. En la maleta de la pestanya Avaluació s'ubica la rúbrica del professor.